La Mini va néixer el 1600 a Versalles, un dels palaus més bonics del món, a l'època de les perruques i els carruatges, a l'època de Biganti. I sí, és com una princesa, perquè el seu pare té molts i molts diners. L'únic problema és que és molt casar i va córrer per trobar marit. Sí, vaig cercar molts i pretendents no me'n falten. L'ha enviat en cartes i més cartes, però tots són uns zeros i uns fifís. Jo soc bonica, soc simpàtica i molt intel·ligent. No em puc casar amb un peix bollit. Ai, ara necessito seure, necessito descansar. Seuré aquí.
No, Miquel. I Miquel, de Jesús. Estem de sort. Aquest planeta també té l'atmosfera oxigenada. Voleu dir que no som a la Terra? No, la Terra és a anys llum d'aquí. Per cert, com et dius? Mimi, Newton va dir que et sortirien fills i Lluna Roja que series a qualsevol lloc de l'univers. I és cert, Pepino tenia raó. Tens 2 caps. Mimi? Mimi? Ja ho crec. Més enllà del món. I més enllà del temps. Què és aquest soroll? Ui, perdona. Sí, m'envieu les instruccions per reparar la nau en codi encriptat. Perdó, què deies? I si no la requessin? Que ens allunyés un de l'altre. Mimi? On ets? No la veig per enlloc. Mimi! Mimi!